Bon dia a tothom, benvinguts als Esmorzar Cultura. Em dic Edgar Madrenys, soc fotògraf de natura i en el següent vídeo us explicaré una miqueta a què em dedico, com faig la meva feina, que és això de la fotografia de natura, i bueno, veureu diferents tècniques per fotografiar animals salvatges, ja sigui més enllà del cercle polar àrtic, com els Pirineus, com a la nostra ciutat Cornellà de Llobregat. Per començar, us explicaré una miqueta com visio la fotografia de natura. Per mi el més important d'aquest tipus de fotografia és que les seves imatges transmetin, que et transportin a algun lloc, que des del menjador de casa veient-les puguis sentir el que sentia el fotògraf en aquell moment, el fred que et cala als ossos, la calor que et fa suar, no? O un instant o un moment de natura salvatge, no? Per mi la fotografia de natura és això. Una de les meves passions és fotografiar tant espais com animals únics que només es puguin trobar en una part del món i que siguin irrepetibles, no? Espècies que s'han adaptat a X espais i no es poden trobar en ninguna altra part. Però si m'he de quedar en un espai, doncs segurament sigui els nostres Pirineus, per proximitat i per la bellesa que tenen. I si m'he de quedar en una espècie, doncs amb un dels habitants d'aquestes muntanyes, que és el gaifer, el famós urogallo. És una de les espècies que més he treballat en els últims 7-8 anys, que m'apassiona, que en conec el comportament, que he estat convivint amb ell, dormint on ell dorm, menjant on ell menja, i per mi és l'espècie top dintre de la meva llista d'espècies a fotografiar. La fotografia de natura té diverses vessants. Una podria ser l'artística, on es poden fer fotografies més tirant cap a l'art que cap a la descripció de l'espècie. Però una de les eines que avui en dia és més important és el de la conscienciació. Gràcies a la fotografia de natura podem documentar i mostrar a la gent comportaments i animals que estan vora casa nostra i que normalment la gent desconeix. I gràcies a això doncs, es poden prendre mesures perquè X espècies no desapareixin. I què passa amb Cornellà? Doncs Cornellà, encara que sembli mentida, està ple de vida. El que passa que nosaltres ho desconeixem. Què tenim a Cornellà? Tenim dos punts claus, on és el Parc Urbà de Can Mercader i l'altre és el riu Llobregat. Sembla mentida, però a la nostra ciutat hi viu la serp més gran d'Europa. Cada any hi venen ocells de Sud-àfrica, Cornellà, Sud-àfrica, imagineu-vos el tot que es peguen, i la gent ho desconeix. És per això doncs, que ara us passaré un seguit de fotografies, les quals estan realitzades totes a Cornellà de Llobregat. Fruit d'aquest projecte que va durar uns 10 anys, va sorgir el llibre Cornellà Natura Amagada, que podeu trobar a les biblioteques de la nostra ciutat. Bueno, ara ja sabeu a què em dedico, espero que us hagi agradat i qualsevol cosa doncs, contacteu amb mi i us contestaré encantat. Moltes gràcies.